Sóc la nova veïna, la del segon primera. M'han robat la bossa i estic esperant la meva parella per anar a comissaria. Saps que és possible demanar cita prèvia per posar una denúncia? Evita esperes entrant al web dels Mossos d'Esquadra a través de l'ordinador o del telèfon mòbil. Podràs escollir entre tots els tipus de denúncies i tràmits disponibles, i el dia, l'hora i la comissaria que et vagi millor. Un dia perdràs el cap. Oh, la meva bossa! Informa-te'n a mossos.gencat.cat/citaprèvia. 112, telèfon d'emergències.